Ei, com esteu? Seguim amb la nostra ruta pels municipis del Camp de Tarragona i com hi ha molts municipis que són una miqueta més grans que altres i tenen molta història, molta cultura i en aquest cas dues bandes, havíem de repetir balls, perquè clar, si us ho vau perdre, recupereu el programa amb el Jaume Galofré, que ens va fer un tour i ens va fer una guia molt bonica i molt especial, però clar, amb una visió des d'una camisa, des de les joves de Valls i clar, jo no podia tornar a Valls sense veure l'altra visió, de la vella de Valls. Llavors, avui repetim Valls doncs, per seguir coneixent una miqueta més doncs, els seus racons, la seva cultura, la seva història i una altra de les seves colles. Així que vaig a buscar a una padrina molt especial, òbviament de la vella de Valls, i toca ja meva, o sigui, es diu Laura. A partir d'aquí tot anirà bé, així que anem a buscar-la. Molt bé, m'agrada... Esperant-me, al centre de la plaça. Què tal, Laura? Dos petons? Encantada. Molt bé, veig que vens corporativa. Aquí Valls. No em confongui jo de quina colla ets. Aquí Valls no sempre s'ha de... es comprar cap a casa. Clar, però escolta, aquí a Valls jo crec que tothom més o menys us coneixeu. O sigui, la gent quan et veu sap que ets de la vella, no? Sí, home, ja porto des de ben petita dintre la colla i aquí Valls al final és com un poble, això. Mm-hmm. Clar, perquè jo ja he anat aprenent una mica... una mica de Valls, una mica no, d'aquest sentiment de Castells, perquè ja vaig venir amb el Jaume Galofré, no sé si el coneixes. Sí, i tant. Sí, sí, sí. Un dels cracs de l'altra cosa. Ah, molt bé, això, molt bé, no?, dir cracs. Vull dir, no teniu aquesta rivalitat, rivalitat sana. Rivalitat sana, al final és el moment de plaça i després, al final, tots som de Valls. Molt bé, molt bé. I escolta, parlant de plaça, estem a la plaça de l'Oli. Sí, aquesta és la plaça de l'Oli, l'antiga plaça del Mercat de Valls, mm-hmm. que des de tota la vida s'hi feia el mercat, i aquí la nostra colla també hi organitza una diada des de fa uns anys en honor als pagesos, per Sant Isidre. Mm-hmm. I a banda d'actuacions castelleres, hi passa alguna cosa en aquesta plaça, o per seguici o el que sigui, o per festes? Sí, per la festa major que és Sant Joan, sí, sempre és una de les places on s'hi organitzen concerts. Mm-hmm. Vale, Laura, jo avui em deixo les teves mans, anem a conèixer, ho he dit ara a la introducció, una mica més Valls i des d'una miqueta la part de la vella, que ara veurem això què vol dir. Llavors, la primera parada, què vols que fem? Cap on anem? Mira, anirem a una botiga que es diu L'Entorn, que és una botiga de calçats, que és d'una de les més antigues d'aquí Valls, que també són de la Colla Vella, i bueno, perquè pugueu veure les típiques espardenyes de pagès, que ara tothom anem en xancleta o crocs, no? Però abans era sí, sí. Tradicional anar ben vestits quan es feia Castells. Perfecte, doncs anem, et segueixo. Vale, ara, a veure si podem parlar no, amb els amos i saber quants anys porten, però clar, a mi el que em sorprèn de Valls, i com molt positivament, és que com tot el comerç que hi ha és comerç d'aquí, de quilòmetre zero, mai millor dit, no? I de gent, bueno, que us coneixeu tots. De gent del poble, sí, la veritat és que de franquícies no en trobaràs aquí a Valls, no. Tota la majoria de botigues és gent arrelada al poble. I com us ho feu, això? Perquè costa, vull dir, Valls no és que sigui un poble superpetit. Bueno, suposo que aquest amor propi pel poble no, fa tindre aquestes ganes de tirar endavant els comerços. Molt bé, ja parlarem després d'aquest orgull, aquest esperit ballenc, perquè també el vull descobrir, sí, sí. Però anem a entrar a veure què tal. Crocs no crec que venguin, no? No sé, una mica de tot, poder. Igual també s'han unit a la moda. Bueno, estem amb el Marc, què tal, Marc? Sí, bones. Bones. Bona tarda. Escolta, la Laura m'ha dit, vine aquí, perquè aquesta tenda igual té més anys que Valls. Home, doncs més o menys, eh? Més o menys. Des de, bueno, podríem parlar de quan vam acabar la Guerra Civil. Bueno. Vale? Fa uns quants anys, sí, sí. Llavors, des del 39, del 1939, que ens dediquem a l'espardenya, ja veureu que el tenim ple d'aquí, i som artesans d'espardenya, i actualment jo sóc la quarta generació. La quarta generació, eh? Quarta generació, sí. Sí, sí. Clar, i ara, abans d'entrar, li comentava a la Laura, no?, que a Valls hi ha molt comerç de proximitat, gent que sou del poble... Ostres, com... I li preguntava també com s'aconsegueix això. Doncs mantenir una mica l'essència, no?, de les coses, al final. L'artesania és això, és el producte,
és el fet a mà i és mantenir una mica l'essència d'aquestes coses. O sigui que si algú vol una espadanya ha de venir aquí. Home, i tant. I ja està. I clar, i crocs també veneu, eh? Cuidado, que també s'han unit a la... Ens hem de modernitzar una miqueta, però bueno, sempre tenim present l'espadanya, que és la nostra cosa més... visible, no? Mm-hmm. Escolta, la Laura m'ha dit, sí. Ve a la colla, el Marc ve a la colla, sí. Clar. Ja m'estranya a mi que em portés en una tenda de les joves, ja, no? Bueno. Llavors aquí, gent de les joves et ve a comprar o no? Sí. I els hi vens amb un somriure i tal, no? I tal, no, al final jo els castells els entenc com quan entrem aquí dalt a la plaça del Blat, tu aquí i tu allà. Però llavors, fora d'aquí, per mi, vull dir, tots som de Valls i ja està. M'agrada això, eh? Perquè jo venia com amb una visió de que hi havia també aquesta rivalitat, no?, de fora de... Sí, al final és quan estàs a plaça, uns estem en una banda i d'altres a l'altra, no? I llavors a fora hi ha la majoria tots amics. Molt bé. Escolta, m'he triat a la Laura com a padrina d'avui, creus sí. Que he fet bé o no? Jo crec que sí. S'ha pensat un segon, eh? Cuidado que s'ha pensat. Sí. La Laura us ensenyarà molt bé el poble i tal. Perfecte. Ara anem a seguir i que li he dit que jo vull acabar veient un assaig de la vella, així sí. Que allí ens veiem o no? Després ens veiem. Perfecte. Doncs pues moltes gràcies. Després anirem a mirar... Crocs no, mirarem no, espardenyes. Ara mirarem espardenyes. Doncs pues moltes gràcies, Marc, i per molts anys més. Gràcies. Estem passant com pel Museu Casteller, que a mi em segueix flipant. Això, és que no sé com dir-ho. El tubuquet que mires cap a dalt. Cúpula, no? Sí. De fet, aquí a Valls sempre se diu que es miren, la gent de Valls es miren tres cops al cel, no? Una per mirar els castells, l'altra per mirar el campanar i l'altra per menjar calçots. Molt bé, això també m'ho va dir Jaume, m'encanta. Per tant, suposo que hem volgut també, no?, fer aquí un monument una mica amb aquest aire. I escolta, i aprofitant que estem passant per aquí pel Museu Casteller, que ara ho estan comentant, que la veritat és que val molt la pena, t'agradin més o menys els castells que ho vingueu a visitar. Tu, per exemple, no? Quants anys portes a la colla? Doncs jo vaig començar l'any 95, en tinc 35, 30 anys, vull dir, des de ben petiteta. Però vull dir, la teva família és de la vella? Sí, la meva família és de la vella, jo me van vindre a buscar perquè era petiteta i tenia talla o física, no?, per pujar, i arrel d'això ja vam tots començar a anar a la colla, inclús ma germana tocava la gralla i tots involucrats. Clar, jo crec que amb una família, vull dir, aquí també he notat que neixes, d'una colla, vull dir, és raro, no?, canviar-te. Sí, hi ha hagut casos, però sí, aquí normalment les famílies ja van molt marcades i o ets de la vella o ets de la jove, tot i que també hi ha... Sí, famílies que hi ha de tot, una miqueta. I escolta, Laura, ara això que deies, no? I estan aquí al Museu Casteller. Si jo vull ser castellera, tu em veus l'alçada, més o menys, la puc tenir, no? O no? Sí, i tant. De què puc fer? Què faig per ser castellera? Podria anar al pis que ve jo, que és el pis de Quins. Que ui, és, això és alt, eh? Bueno, sí, és alt, però clar, jo com que ho he viscut des de petita, he anat baixant, cada poc ho veig més avall, no? Però, clar. Però sí, al final són tindre unes aptituds físiques, sobretot, i emocionals també, òbviament. Ui, a nivells físiques, bueno, crec que em falta practicar una mica, però bueno, practicarem. Però bueno, per la gent que ens escolti i ens vegi, qui vulgui fer castells, que provi, no? Sí, jo crec que anar a qualsevol colla, avui dia que hi ha tantes colles a Catalunya, és superdivertit, perquè és un entorn on coneixes molta gent de totes les edats, de tots els estatus socials, i és un lloc on compartir espais, i òbviament vas a fer castells, però el post-diades o els post-assajos també és el que recordes, ara vas de festa major cap aquí, cap allà, i crees un grup d'amistats que duren per sempre. A mi això de la festa també m'ha agradat, jo m'ho pensaré, eh? Quan acabem aquest reportatge ja et dic a veure si m'animo. Bueno, Laura, estem al mig de la plaça. Això és la plaça del Blat, davant de la Casa de la Vila, que és l'Ajuntament. Quilòmetre zero del món castellet. Zero. Sí, apropem-nos. També vaig venir amb el Jaume, em vaig ficar al mig, aquí, al quilòmetre zero, eh? Tipo lo de Madrid, no? Sí, correcte. Ja estic, al quilòmetre zero, m'encanta això. Escolta, em va dir el Jaume que aquí ja... Ara jo ja la veig, perquè m'ho va explicar, però hi ha una línia imaginària que ho separa, no? Joves sí. I vella. Exacte. Cadascú, un cop arribem a plaça, té el seu costat
I també el com t'havia comentat el Jaume, doncs, amb els seus bars corresponents. Molt bé, m'encanta això, eh? Vull dir, inclús m'has dit que alguna vegada es va arribar a pintar de veritat. Sí, va haver un any així més tensió per a veure què feien en uns, els altres, i bueno, els hi ven al final, no? Pues un dia a la nit van vindre aquí a pintar la ratlla al mig de nostre territori, no podeu passar. M'encanta. I escolta, Laura, jo imagino, home, m'acabes de dir 30 anys, fent castells 30 anys a la colla, i en aquesta plaça suposo que et venen mil moments al cap, mil sensacions, però algun que recordis especialment viscut aquí? Sí, bueno, al final aquí a Valls sempre anem a màxims de castells, llavors tinc molts records de grans diades, de celebracions de grans castells, que al final un castell pot durar 3 minuts, però el temps de feina de darrere només ho sabem els que pugem i fem castells. Però hi ha algun castell així especial que diguis, per molt que no sigui el més alt o el més complicat, que el recordis per com el vas viure tu? Bueno, jo recordo un 4 de 9 net, que és un dels castells grans, que el recordo especial per mi perquè al principi de temporada no hi anava, va haver lesions i al final el vaig acabar fent i clar, va fer molta il·lusió. Mm-hmm. I també imagino, no?, que pell de gallina, no?, a vegades. Sí, a vegades la gent que ho veiem des de fora, no?, com ompliu aquesta plaça, que per mi... adéu, m'encanta saludar la gent. Jo ja, quan vinc a... Aquest de l'altra colla. Sí, m'encanta. Amb la Laura estic descobrint que us porteu bé. Sí, estem final... trencant aquí tota la... És mentida, no s'aporten tan malament. No, això no va dir, no? Que la gent que ho veiem des de fora, primer, aquesta plaça, així, em sembla, molt petita. I després, quan es veu des de la tele o des de fora, esteu aquí un munt de gent. O sigui, la sensació és que... No sé si me la pots descriure. No, realment és petita, la plaça, allí sí, sí, sí. Estem com anxoves, la veritat. Però bueno, és la nostra plaça i no ten, vull dir, no podríem imaginar-nos fer castells fora d'aquesta plaça. Mm-hmm. Bueno, seguim amb el recorregut, Laura. Ara on et sembla que anem? Ara podríem anar a la Font de la Manxa, que hi ha el monument dels castells. Vale. Avui, és que, a veure, ho hem dit. A veure, Valls, castells... Calçots, ja no, ja tornarem ja per menjar calçots. Ja passa la temporada, ara. Ja tornarem, però ara castells. Doncs pues anem. Que te tinc, molta estima, però amb la calda no m'hi veig. Noto la pel·lícula entre el teu i el meu bracet. Vinga, filla, una pirreta, junts a la vez. Però tenim... Vale, Laura, llavors ara la plaça del Pati, que ja a vegades em confonc, plaça del Pati és això. És aquesta. Vale, i aquí tenim el monument. Aquí hi ha un monument d'un casteller, que òbviament a totes les places de Valls hi ha d'haver alguna referència castellera, no? Clar, vull dir, a veure, això és així. Sí, sí. Molt bé, però i aquesta plaça, què s'hi fa? És a dir, normalment o al cap de setmana, mercat, o els dies festius, o... Sí, els dies festius, com que és una plaça gran, doncs sí. S'hi acostuma, per exemple, doncs a Sant Jordi hi ha les parades de Sant Jordi, per Sant Joan, festa major, concerts, i molts dels actes acaben aquí perquè té bon espai, i també és bastant típic el diumenge vindre a fer el vermutet aquí perquè toca el solet i aquestes terrasses i està a la mar de bé. Sí, està molt bé. Però aquí no es fan castells? Aquí fa castells de l'altra colla. Jo aquí ja m'has pillat. Aquí ja no ens interessa. Vale. Ah, o sigui, però teniu la vostra pròpia plaça, a banda de la del Blat? És a dir, a la plaça del Blat és la plaça de l'Ajuntament on ens fa els castells i cada colla té com unes places on hi actuen. Altres a la plaça de l'Oli, com t'he explicat abans, hi fem una actuació i la colla jove es fa una actuació aquí al pati. M'ha encantat, jo aquí ja no domino perquè no comentaré aquestes coses. Vale, vale, ja escolta, Laura, aprofitant, no?, que estem aquí, ja portem una mica de recorregut, que abans ho he dit, l'orgull vallenc, aquesta identitat vallenca, com me l'escriuries? Ostres, difícil, però jo crec que els que som de Valls som molt de Valls, a vegades et pregunten què hi ha a Valls, no?, que us fa tant així, i la veritat que, a part dels castells que coneix tothom, no ho saps ben bé, però és algo que t'arrela aquí i amb el jovent del poble i així, no som molt d'anar, de moure'ns cap a Tarragona, cap a Reus, sempre ens quedem aquí, no et sé dir el què, però suposo que al final és l'entorn i la gent que tens aquí. Molt bé, molt bé. Jo sí que ho vaig descobrint, poc a poc, també vaig anar amb el Jaume quan hem vingut i quan estic venint amb tu, és com que us estimeu molt i traieu molt de pit per Valls.
Sí, jo crec que sí, aquesta essència vallenca, jo diria que és el que et fa arrelar-te. Al final acabaré el programa, tota la ruta, i me contagiaré d'aquesta essència vallenca, eh? A més, va rosa avui ja per vindre al local, sí, perfecte. Veus? No ho he pensat, que consti, no ho he pensat, eh? Però, perfecte. Però vaig bé. Bueno, seguim, vaig bé, eh? Vull dir, no, que no s'ofengui ninguna altra colla, eh? Vaig bé. Seguim, Laura. Molt bé, o sigui, és com castells 360, vull dir, miris per on miris de la cara del monument, tens un castell. Hi ha un castell, sí, hi ha un 2 de 7, un pilar de 6 i a l'altra banda un 4 de 9. Molt bé. I aquí, per no descuidar-se, la dels grallers. De fet, aquí és un lloc on, quan es fan matinades abans de les actuacions, venen els grallers de les colles a tocar un toc de castells. M'encanta que tu sabies, eh? O sigui, tu saps molt, eh? Sí, el castell s'ha estudiat una mica, s'ha estudiat. M'ha estudiat. I em deies que això és espai de celebració? Sí, algun any, en època que el Barça guanyava Champions i així. Quan guanyava, no? Quan guanyava. Era una mica tipus Canaletes, no? Que s'havien vingut aquí a celebrar títols. Clar, ara us heu de passar tots al Barça femení i així celebrareu. Exacte. Sempre. I ja està, eh? Un saludó al Barça masculí. I escolta, una cosa, Laura, ara on estem, diguéssim, de Valls? Si ens fiquéssim en un mapa i fiquéssim la xinxeta, que estem al centre o sí, estem una mica més... Estaríem al centre, això és la Font de la Manxa, d'allí on, de la zona on hem vingut és el barri antic, i ja cap a la perifèria ja se'n van els barris més externs del poble. Molt bé. I el vostre local? Queda a l'altra punta. A l'altra punta. Al portal nou. Molt bé. Cal dir que quan entres, depèn de quina entrada agafis, no? Però quan nosaltres que hem vingut de Tarragona, de lo primer que veus... Vas directe al portal nou. El primer que veus és la vella. O sigui, sí, exacte. Directament. Estem ben col·locats. Sí, esteu allí molt bé. Home, jo crec que, per acabar, home, ja que m'has vingut amb el Polito, que hem parlat de castells avui més que mai de Valls. Jo vull anar, que sempre ho dic, a casa teva. I és tant. A dir, a veure com massageu. Perfecte, som-hi, doncs. Som-hi. Nervis. Hola, què tal? Hola. Nosaltres estem gravant? Estem gravant ja. Com està gravant? Ho fotem. Com et dius? Antònia. Antònia, què tal? Bé, i tu? Jo bé. Mira, estic aquí amb la teva filla, no? Sí, correcte. M'està fent de guia, padrina, per Valls. Ah, perfecte. Doncs tens una bona guia, eh? Sí, no? Molt bé, cada dia. Escolta, m'ha dit que de la vella, però perquè li va tocar. Ella va néixer ja... Bueno, perquè som una mica de tradició, no? El seu pare, i llavors ja per descendents, no? Una mica, o sigui que tot ha anat una mica lligat, sí. I escolta, Antònia, li he fet la mateixa pregunta a la Laura. Per cert, quin bonic nom li has ficat, eh? Laura, clar, sí. No serà perquè jo em dic igual, jo, és perquè sé apreciar, no, els noms. No, però li he preguntat com em podria definir aquesta essència, aquest orgull vallenc. Què vol dir ser vallenca? Bueno, ser vallenca, jo què sé, no? Perquè el poble en si, però bueno, és viure aquí a Valls, i més que res és tot el que hi ha aquí a Valls a nivell de poble, a nivell de colles, i bueno, res, que estem al rovell de l'ou també, eh? Ho tenim tot aquí a prop. Vull dir que, sí. Clar, em deia la Laura, aquí la gent no marxa a ningun lloc, si no, està aquí tot a Valls. És un privilegi, vull dir, tu vols anar a Barcelona tres quarts d'hora, eh? Vull dir, no? I és així. Platja aquí mateix, vull dir que estem bé, és un poble tranquil, vull dir que dintre de tot doncs ho tenim tot aquí, eh? Tot i que jo no sóc d'aquí Valls, eh? No ets a Valls? No, jo també vaig vindre aquí a Valls, però de petita també, eh? Ah, bueno, però portes tota la vida. Tota la vida aquí, però jo sóc de Santes Creus, o sigui que ja... Ja va dir, si em deia Reus, doncs tallàvem això i... No, de Santes Creus, eh? Perfecte. Vull dir, és una altra història també això. Bueno, ens anem a assaig, eh? Vale, jo també baixo, eh? Ah, sí? Perfecte. Perfecte, t'esperem, Antònia? Apa. Adéu. Sembla que tothom t'està esperant, Laura. Estem aquí ja com a les portes del local. El local així des de fora no sembla petit, eh? No, tenim un bon local, la veritat que és molt gran i té una història darrere que el van construir gent de la pròpia colla.
Molt bé, molt bé. I veig que ara la gent està fent, bueno, aquí la cerveseta, no? Prèvia a l'assaig. Prèvia a l'assaig, sí, sí. Molt bé, m'agrada. Això m'agrada, aquesta filosofia castellera m'agrada. Bueno, doncs anem a entrar i així ja... I m'has dit que està per aquí el Presi? Sí, s'ha amagat, potser. S'ha amagat, eh? Ha vist la càmera i s'ha amagat. S'ha amagat. No passa res, el trobarem. Bueno, veig que també teniu aquí... Anem pujant, però també teniu una espècie, no, de museu, exposició, no, amb quadres. Imagino que amb els castells més referents. Sí, exacte. Per tot el local hi ha molts quadres penjats dels castells més importants que ha fet la colla. Molt bé. O sigui, aquest esteu caient. Sí, crec que és dels primers 5 de 8 de la història que es provaven. Com que som la colla de Gana, llavors hi ha moltes fotos antigues, que també és el bonic. Ah, hòstia, i aquí teniu? Això és com un mini museu, no? Que hi ha aquí, per exemple, hi ha tots els caps de colla i diversos castells importants amb una mica des de, no? Des dels primers anys i anant evolucionant, copes del concurs... Bueno, tenim per... Que aquí també teniu... Obsequis que ens van donant quan anem a actuar a places, que doncs, te donen un detallet i ho anem posant aquí. Mira, són com jo també demano coses i... Com els pongos, tindríem bastanta feina per portar. I aquí doncs, són les copes dels concurs, des del 64, totes les copes dels últims anys. Laura, és gran, eh? Sí, és enorme, és enorme. O sigui, el sostre en teniu, però per fer castells... d'aixecar. Si veus la cúpula aquesta, deu ser... és bastant recent, per poder fer encara proves més grans. Que clar, aquí són més de 10 pisos, eh? Aquí el castell de nou i cap sencer. Sí, sí. Molt bé. I ara estem, que bueno, esteu en ple assaig de canalla, no? Sí, ara hem iniciat assaig de canalla. I ara empalmem a l'assaig general, per això hi ha ambientillo avui. La Laura és cap de canalla. Cap de canalla, sí. Clar, avui l'hem robat una mica, perquè clar, hauries d'estar allí tu cridant una miqueta, no? Sí, posant ordre, però ara bueno, just, ara comença... tinc un bon equip que ajuda. Correcte, jo, si vols, ara que ja acabem, et deixo canviar-te perquè comencis tu a posar ordre. Perfecte. I ara quan estiguis canviada ens tornem a veure i nosaltres anem a xafardejar una mica per aquí. Molt bé, vale? Perfecte. Perfecte. Oh, yeah, yeah. Oh, yeah, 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 yeah. Oh, yeah, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. Que solo queda aire para ti y yo no quiero verte sufrir. Tienes un as en la manga guardado pa' cuando no puedas seguir. Y puede ser que las flores ya no crezcan. Puede ser... Bé, ja hem xafardejat bastant. Ja hem vist com t'has... Tu ja estàs preparada? Ja estic a punt per assajar. Ja estic a punt, clar. Jo ja veig una bosseta, clar, jo ho he dit abans. A vosaltres em porteu aquests souvenirs, aquests detallets per la vitrina. Jo també m'estic fent la meva pròpia col·lecció. A cada municipi que vaig demano pues, un record. I ja et veig aquí amb la bossa preparada. Bossa corporativa, eh? Sí, sí, home. No esperava menys, eh? I mireu. Home. Un mocador que no podia faltar amb l'escut de la colla. Home. Per tu... I també un anuari ben xulo amb tota la temporada passada perquè pugueu... Vull dir, és el kit per benvinguda a la vella, no? El kit de benvinguda a la colla. Clar, un saludo a les joves, però clar... M'ho pensaré. Molt bé. Escolta, Laura, no sé si em faré de la vella, però jo, de vellenca, després d'aquest recorregut, després de conèixer una mica més en Caravalls, i gràcies al teu padrinatge, podríem dir, no, de la teva guia, encara em donen més ganes, no, de compartir i de contagiar-me d'aquest orgull vellenc, així que moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres i sempre sou benvinguts. Així que res, et deixo que facis una mica així de jefa i en sèrio, ens quedem per aquí. Però molt bé, moltíssimes gràcies. Adéu. So can I be making you happy? I'm having a good day.